Schadensersatzklage von 80.000 D-Mark zu bezahlen. I en, aquest, en la venda d'aquestes accions, diguem, estàvem en una situació que podíem pagar uns 80.000 euros que ens havíem posat com a multa. Also hat es auch wieder nicht geklappt, uns mit ja, negativen Geldsorgen in die Knie zu zwingen. Això vol dir que fins i tot que no ens podíem... Han pogut continuar fins i tot perquè teníem aquest problema de diners i clar, no ens han pogut abaixar fins i tot amb els problemes que ens van causar posant aquesta multa de 80.000 euros perquè ho podíem pagar. Das war eine Aktion, noch kein Bauer mit seinem Schaden allein geblieben. I en totes les accions que hem fet no hi ha ningú pagès que s'ha quedat sol amb els problemes que ha tingut. So zum Beispiel haben wir bei den Treffen die Hauptstadt. Per exemple, quan vam anar amb els tractors a la capital, einen eigenen Lastzug mit Diesel mitgeführt. Vam portar un camió cisterna amb diesel. Mehrere Werkstattwagen. I alguns camions també de taller. So dass selbst die Polizei gesagt hat, so was gut organisiertes hätten sie auch noch nicht gehabt. I fins i tot la policia que admetre que una cosa tan ben organitzada no l'havien vist mai. Und das kommt bei den Leuten auch gut an. I això doncs, la gent ho aprecia. Penso que hem d'aprendre molt de tota la lluita d'aquesta gent, que no només és
reactiva, sinó que també és proactiva en defensa d'un altre model i l'estan intentant també aplicar. I ja ens explicaven la gent que hem anat a veure de Biosant, que té una part de la del consum autoproduït amb aerogeneradors, plantes a la teulada i plantes solars. No? I ho posava com a exemple que li agrada això de que se pugui fer en el cas d'aquí de l'estat. Alguna pregunta? Also unser Landkreis hat einen sozusagen gewonnen, einen Wettbewerb. Dann Energie 100% aus regenerativen Energien zu decken. Und ich kenne ich kenne den genauen Stand nicht, weil das hinkt immer etwas hinterher, dass man irgendwie dann wirklich auch gemeldet kriegt, so und so, wie gibt es jetzt schon. No sé exactament com està la cosa, perquè sempre va una mica de traçat, per saber exactament quin percentatge hi ha de gent que ho fa, no? Aber über die 50% sind wir längst hinaus. Ich schätze, dass wir 65 oder vielleicht auch schon drüber. Però segurament han passat els 50, segur, 65 estem o potser més. Und besonders in den letzten Wochen kann da ganz viel passiert sein. I potser que fins i tot a les últimes setmanes hi havia molts canvis importants. Weil die jetzt die Regierung Förderung für neue Anlagen eingestellt hat, und das galt gerade noch bis Juli. Perquè el govern d'ara han acabat amb les subvencions i les subvencions han acabat al juliol, doncs segurament que la gent han fet les inversions abans. Und mein Schwiegersohn ist Dachdeckermeister. Jo sé perquè el meu... Der hat Leute eingestellt und die haben sozusagen Tag und Nacht gearbeitet und Solarpaneele auf die Dächer gebracht. Sí, que la família, la persona que treballant això de la instal·lació dels parcs solars i se van passar doncs, tot el dia instal·lant parcs solars per aquest tema. Und siehe da, wir haben plötzlich auch schon 36 Grad Außentemperatur dieses Jahr gehabt. I això, mira, en 3 d'hores teníem ja 36 graus de temperatura fora avui. Molt bé, alguna pregunta més? Hi ha alguna pregunta més? Jo us voldria fer una de final, però abans m'agradaria fer un parell de reflexions, una que han comentat ells abans a la reunió o a la trobada que han fet amb el sector socioeconòmic. Ens han dit que només l'Ajuntament de l'Orleven rep diners, o almenys la major part dels diners, i diu que ho fa a través d'un conveni amb l'Ajuntament, ho dic perquè m'ha xocat això, eh? Ho fa a través d'un conveni amb l'Ajuntament, a través del qual l'Ajuntament no pot destinar aquests diners a activitats que vagin en contra del cementeri. Si l'empresa detecta que fa alguna activitat amb aquests diners de finançar alguna activitat en contra del cementeri, ja sigui directament a l'Ajuntament o donant-ho a una entitat que estigui en contra del cementeri i li retira aquesta subvenció o li retira aquests diners. I com a exemple, m'ho posava diu la parròquia de Borlemen, diu que està en contra, diu que no rep un duro de l'Ajuntament. Perquè si no li retiraria la subvenció que rep o els diners que rep de l'empresa gestora de la empresa de turno allà. Aquesta és una qüestió que a mi m'ha xocat. Després també ells parlaven de la falsa temporalitat. Quan parlen de magatzem temporal centralitzat aquí, nosaltres no diem magatzem, perquè el magatzem és un lloc on hi entren i surten coses, i temporal, ells parlen d'uns 60 anys aquí a l'estat espanyol, com el cas també de l'Alemanya, i aquí es parla de 60 anys per una qüestió també de diners, que va per l'escolta que comentaves tu abans, això com se financia al final, doncs bueno, 60 anys és el que Enresa té ara mateix disponible i que diu que amb aquests diners pot garantir la preservació d'aquests residus més o desmantellament de nuclear, etcètera, etcètera, durant, és a dir, fins al 2070, que són 60 anys. Però a partir d'aquí ningú diu res de què passarà amb aquests residus. I ells mos ho han explicat amb un exemple molt clar, diu allà l'Estat té autoritzat i té establert tot el protocol d'entrada de residus, però el protocol de sortida ningú el coneix encara. I per tant, quan es diu això de la temporalitat, és un engany, és un eufemisme que es fa servir ara, perquè d'aquí, allà ja porten 30 anys, i ningú està parlant dels 30 propers que passarà, si se'ls trauran o no. Diu, només hi ha protocol d'entrada de vehicles, ningú ha parlat encara de com els traurem. Una segona reflexió de qüestions que ells han anat dient durant el dia. I una pregunta que m'agradaria fer-los, sabeu que aquí l'alcalde d'Escó va dient que ell no ho fa pels diners, això. No ho faig pels diners. És la redacció oficial, almenys aquesta, diu ho faig per tot allò que vindrà de més a més, el centre tecnològic, el parc empresarial, ho sabeu, això hi ha una cançoneta que ja me la sabem. La meva pregunta és clara i concisa.